I bé, parlem ara d'un dels noms propis de les Falles 2026. És arquitecte, organista, escenògraf i ara debuta com a artista en la categoria especial infantil amb la Falla Espartero Ramón y Cajal. El món faller ha simplificat el seu nom. Mi nombre es Zvonimir Stoichkov y me conocen todos como Z. Però la seva marca no para de créixer. Este xilè afincat a València fa més de 20 anys és arquitecte, músic, escenògraf. Va començar treballant a l'escenari de les arts. Vengo a la ópera directamente, nací en Chile y vengo con una beca del gobierno para estudiar en Madrid y de ahí al Palau de les Arts, en el que estuve 14 años. Y donde colaboré en las producciones, participé como cantante, como actor, trabajé para la Fura dels Baus. Un autèntic home del Renaixement que passa de l'òpera a les Falles de la mà de Paco López, Algarra o Sánchez Llongo. Molts anys pintant en tallers d'altres fins a enguany, que debuta en la secció especial infantil amb la falleta més cara de la secció. Siempre he pensado la Falla como un marco escenográfico. De hecho, la Falla especial que tenéis aquí, que veréis en la calle dentro de pronto, es principalmente escenográfica. Estoy tremendamente agradecido, ¿no? Es decir, yo soy un valencià d'adopció y lo digo siempre, he sido acogido por gente maravillosa. Es una fiesta magnífica, la fiesta más grande del mundo. Es una de las manifestaciones de arte urbano más grande, como decía Algarra. Zeta lluitarà per l'or enguany amb els seus pincells, no el perden de vista.